Representants del col·lectiu gastronòmic La Cuina del Vent han regalat bossetes de cireres al Mercat de Figueres. Amb aquesta acció han donat inici a la campanya Remena amb la cirera, on més d'una vintena de restaurants ofereixen plats elaborats amb cirera de l'Empordà. Són 21 restaurants que són dintre del col·lectiu i llavors hi ha uns restaurants que són convidats, que, com sempre, el celler de Can Roca, llavors tenim l'hotel-restaurant Duran d'aquí Figueres, la Llar. Tot plegat, doncs, ens hem ajuntat per poder donar un suport total a lo que és la cirera de l'Empordà i avui comencem la primera acció, que hem vingut aquí al mercat amb la gent que ven la fruita i a partir d'aquí doncs, començarem el dia 4 de juny a lo que és Terrades, a la Salut una petita peregrinació amb el que és anar als camps de cireres, fer un dinar amb tot el col·lectiu, diferents cuiners i mitjans de comunicació i per últim aquest any, doncs, per una cosa nova, el que es fa és a Llers, per intentar repartir una mica entre Terrades i Llers, doncs el primer concurs, diguem-li concurs o com vulgueu-li dir, de plats de cuina cuinats amb cirera. La cirera pot lligar perfectament amb diferents plats. Bé, amb la cirera podem fer, amb els peixos va molt bé, amb les carns i per últim doncs, amb els postres, doncs, que és el més típic. No podem deixar de banda els frescos de cirera com és el gazpacho o coses així, els liquats. La Cuina del Vent col·labora també amb les dues fires dedicades a la cirera que es fan a la comarca, el diumenge dia 3 a Terrades i el diumenge dia 10 a Llers.